Hi ha una vegada un senyor que vivia tranquil·lament en casa seva, però ell volia tenir un cotxe per anar a visitar el seu amic. Estic fart d'anar en bus. Vull fer-me un cotxe. Ja. Estic d'acord. Ell podia crear un cotxe, però no trobava els materials per fer-lo. Fins que es va trobar una peça que deia que no li servia per res, però igualment se la va quedar. Aquesta peça no em serveix per res, però com tota pedra fa paret, me la quedaré. Així que se la va guardar. A poc va anar a recollint peces. Va arribar a un punt on tenia totes les peces que necessitava, però només li faltava una. Em falta una peça. Buah, quin rotllo. Ja. La peça que me falta és la primera que me vaig trobar. On deu ser? Para. Va anar a casa seva i va començar a buscar la peça, fins que la va trobar. Es va posar molt content quan la va trobar, i així ja va poder completar el seu cotxe i anar a casa del seu amic. Hola, com va? Hola, quin cotxe més xulo. Gràcies, me l'he fet jo. Per què? Jo no tindré que anar mai més en bus.